L'Esera es troba al jaciment conegut com la Moleta dels Frares, al terme de l'actual municipi de Forcall. D'origen ibèric, la important ciutat romana que domina la muntanyosa comarca dels Ports es va convertir en estratègica frontissa entre les terres litorals del voltant de Tortosa i les planes sota la tutela de Sagunt. Per ambdós ciutats passava la via Augusta, autèntica espina dorsal de la romanitat hispànica. Durant el regnat de l'emperador August va obtindre el rang de municipium, fet que li va permetre rebre el mateix estatut jurídic que les ciutats romanes més importants, així com dotar-se de les seues pròpies lleis i ordenances. Diferents restes epigràfiques i funeràries trobades en la zona confirmen la fase de creixement i consolidació de la ciutat durant els segles I i II, d'acord amb els noms de famílies il·lustres a què fan referència. Aquestes restes apareixen a hores d'ara escampades per la comarca dels Ports. L'única inscripció conservada que consigna el nom de l'Esera, com a res públic a les herències, es troba a Morella. En el paratge de la Moleta podem observar una extensió que no devia ocupar menys de 7 hectàrees sobre un terreny certament accidentat, fet que confirma el paper estratègic que va determinar la ubicació de la població i el seu desenrotllament edificatori. Entorn d'un espai central pavimentat amb grans lloses de pedra que reproduïa a una escala molt més reduïda el fòrum romà, devien desplegar-se els edificis rellevants de l'Esera. Parlem de la cúria o seu del govern senatorial de la ciutat, de la basílica com a lloc d'impartició de justícia, de diferents temples, del macellum o mercat, dels banys, etc. A partir del segle III, l'Esera entraria en un procés de lent declivi tant econòmic com social. El deteriorament progressiu de la vida municipal s'evidencia en l'existència de restes epigràfiques i materials de referència. En el transcurs dels segles següents, l'Esera es convertiria en una pedrera d'aprovisionament de materials constructius en l'etapa musulmana, així fins a la seva quasi completa desaparició, sepultada davall la pols de la història, de la qual va tornar a ressorgir en 1876, quan va ser descobert el jaciment castellonenc.